sessió nova. La primera cosa és agrair al ponent que pràcticament ha preparat la sessió sense que ho sàpiga. Bé, estava en l'avió quan venia de Xile, perquè el Marcelo passa aquí de tant en tant per un dia a Catalunya. I pràcticament rellegint temes, tal, jo li agraeixo haver fet una cosa d'administració col·laborativa, estava mirant el tema, i després, jo, no sé si em conegueu aquest d'aquí, de treball col·laboratiu, mirant el tema, i bueno, si totes les coses que estan dient ara de la nova administració, la nova administració pública, management, ciència política, tot el tema, ja estaven aquí. Per què anar a buscar una persona que totes aquestes reflexions que s'havia fet a Marcelo Lasagna? Marcelo Lasagna va tenir una etapa catalana del 90 al 2005, una etapa catalana molt llarga. Va venir per el tema del doctorat, que vol acabar la seva etapa d'estudis fent un doctorat, i va ser a la UAB, al Departament de Ciència Política, i després va estar col·laborant i treballant amb Pompeu Fabra i amb la UOC. Vas tornar al teu país una altra vegada, a Xile, i allà col·labora de formació. El que parlarà avui és de formació. Moltes persones que han arribat a aquesta àrea del camp a través de temàtiques que relacionades, però la temàtica troncal de ciència política i tot el tema ha estat una trajectòria que sí que n'ha fet a Marcelo. Com dic, col·labora en el Departament de Ciència de la Gestió Pública del Govern de la Universitat Adolfo Ibáñez de Xile, i bueno, fa una reflexió fa temps d'aquest tema. En la novetat, organitzacions intel·ligents, administració col·laborativa, que és el que estàs posant de moda una altra vegada, lideratges transformadors, liderar per crear models mentals, de gestionar continguts, de gestionar contextos, rutines creatives com a propietat emergent de les organitzacions, cuinant la innovació, arquitectura de la participació, innovació oberta intraorganitzacional, ecosistema d'innovació. O sigui, són etiquetes d'aquelles que estem cada dia, i ja estan escrites aquí, estan ja posades aquí. Jo m'ho he llegit el llibre quatre vegades, i fins que no vaig tenir necessitat de reflexionar de veritat sobre el tema, no vaig saber tot el múltiple de coneixement que tenia. La qual cosa, aprofitant que venia, aprofitant que era un tema que està en l'ambient, que és un tema que hem de parlar o s'ha de parlar, perquè és la part emergent de tot això. Aquesta part, o aquesta àrea que està emergint al costat de la resta de moviment de participatiu que s'ha posat, s'ha de fer una mena de creuament definitiu en l'administració pública, en aquest context, perquè parlem molt, són moltes persones que creiem que és possible una cabuda a la col·laboració real, a fer una arquitectura real de participació, però moltes vegades trobem que estem sempre en transició, i n'hi ha elements que han configurat l'administració pública tota la vida que és molt difícil de canviar, que n'hi ha una mena de cultura que va per barrios que és molt complicada, molt, i n'hi ha persones i espais i ambients i barris i cultures que sí que fan possible la vida. La cosa és estar en un ecosistema també amb molta nivells d'interacció complicat, difícil, etc. De tot aquest marc que és caòtic, que no és homogeni, que anem i tornem, doncs, fem la reflexió de tot el tema, que puguin les novetats en col·laboració, que posi en marxa tota aquesta administració electrònica, nous serveis que demana el ciutadà, perfils nous que estem creant a través de nous usos de la tecnologia, de fer una reflexió global amb el dit comitè, perquè la idea és fer una cosa petita, perquè era un tema que no ho fet pràcticament determinada. Fer una reflexió d'aquelles que diríem, sí, vull anar perquè vull aprendre, vull saber, vull confrontar. Són idees que costa trobar-les de forma sistematitzada, estructurada, quan una visió més externa, com la teva, més d'una cosa que has viatjat, que has estat aquí, que has estat fora, que és una visió comparada que us podria ser d'utilitat per millorar tota aquesta necessitat que tenim de tenir un discurs contra
valent per afavorir, continuar afavorint el canvi fins al moment, o accelerar el canvi. Una persona que tu ja has treballat en el seu dia, Joan Fran, i és una frase que ha passat a los senyores, el Fred Torroso l'ha dit molt, el Iñaki també, són persones molt perdudes en el dia, i l'administració sigue al cuerpo com la sombra, i és veritat. No podem pretendre que l'administració sigui més avançada que no és la societat, mai. N'hi ha gent que diu, l'administració sempre serà obsoleta. I nosaltres diem, el que hem d'intentar és que sigui, estigui molt aproximada. Que l'administració i la societat no hi hagi aquest gap tan enorme que fem nosaltres. Això és provocar que hi hagi espais on hi hagi més interacció d'aquest tipus que es troba la societat. Perquè és el que entenem, no? Tirarem cap endavant, no sobrepassarem l'administració, la societat mai no sobrepassarà, perquè és el seu punt més natural, però sí evitar que estiguin més a prop totes aquestes idees, aquestes dinàmiques. A la qual cosa jo torno a passar al Marcelo, a veure l'exposició que faràs. Rosso és un exemple de la frase aquesta de Cruz, de que hi hagi més meravelloses